Bona tarda a tothom. En primer lloc, disculpes per el retard de l'inici d'aquesta convocatòria, més d'un quart d'hora després de l'hora que us havíem dit, però acabem d'arribar de Mallorca amb un lleuger retard a l'avió i no ens ha estat possible d'arribar a l'hora que us havíem convocat. Per tant, disculpeu-nos. Fa pocs dies jo anunciava en una roda de premsa que no pensava assistir al partit de final de la Copa del Rei el Vicente Calderón entre el Barça i el Sevilla, perquè com a president de Catalunya no podia participar en un acte en el qual s'acabaven de conculcar drets democràtics dels nostres conciutadans, i avui feliçment puc anunciar que penso assistir en aquest partit després que la justícia ha evitat el que era una decisió completament antidemocràtica del govern espanyol. I per tant, gràcies a accions com la Gent de Drets, que han defensat la posició, gràcies també al posicionament públic de diverses veus que s'han sentit interpel·lades des de posicions molt diverses a defensar tanmateix un dret democràtic, gràcies al que ha estat una indignació col·lectiva, s'ha pogut restituir el que és un exercici de la llibertat d'expressió d'aquells aficionats que vulguin lliurement exhibir una bandera estelada que ha estat, és un símbol que s'ha exhibit sempre de forma massiva, en pau, amb respecte i amb tolerància. I per tant que no hi havia cap objecte, cap raó, de cap mena, de cap classe que justifiqués que no fos un símbol que tingués la llibertat de voler-lo exhibir ho pogués fer amb tota normalitat i naturalitat. Com que això és així, com que hi ha hagut la justícia que ha impedit que se consolidés una decisió completament antidemocràtica, tinc el goig d'anunciar que penso assistir al partit i que sigui, a més, amb un resultat interessant per la gent del Barça. Sé que hi ha hagut aquestes darreres hores algunes declaracions i alguns posicionaments públics de representants del govern de l'Estat. Bé, jo només vull dir que el que hem de fer tots plegats és respectar la decisió, que restitueix, insisteixo, l'exercici d'un dret democràtic, que és la llibertat d'expressió, i que potser d'haver actuat amb seny i amb respecte, totes aquestes rodes de premsa, aquests anuncis no haurien calgut, perquè la meva intenció inicial era anar-hi, òbviament, com no pot ser d'una altra manera. I per tant es podien haver estalviat el que ha estat una demostració pública, jo diria de ressò internacional, de quin és el concepte que tenen de l'exercici de la democràcia. Sí, president, aquí, un cop coneguda la resolució judicial, vostè en un apunt al seu compte personal de Twitter exigia una dimissió, és fàcil d'imaginar qui té al cap, però m'agradaria que fos més precís, i una colla de rectificacions urgents, també m'agradaria saber quines. Gràcies. Sí, efectivament, jo crec que quan hi ha hagut un poder públic que ha intentat impedir un dret democràtic bàsic com és el de la llibertat d'expressió, això en un país normal exigeix responsabilitats, assumir responsabilitats. D'entrada el que hauria d'exigir és una dimissió, i si no hi ha una dimissió, un cessament. I de fet, a mi m'agradaria viure, i per això treballem per fer-ho, en un país, en un estat, en què quan hi ha un poder públic que ha intentat clarament vulnerar un dret democràtic, i feliçment no se n'en surt, s'assumeixen responsabilitats. Això és el que hauria de passar en circumstàncies normals, i per tant això està així. I pel que fa a les explicacions i a les rectificacions, em sembla que és bastant evident, després d'haver sentit alguns ministres i la mateixa portaveu del govern amb actitud desafiant, posicionant-se en contra d'una manera que no acabo d'entendre davant de la defensa que hem exercit alguns de la llibertat d'expressió, i jo el que demano que rectifiquin és aquesta no diré si amenaça, però m'ha semblat llegir que la portaveu del govern espanyol i algun ministre també parlava que nosaltres, o jo particularment, seria presoner d'algunes paraules. Jo voldria que m'aclarís de quina paraula creu que he de ser presoner. De la paraula democràcia,
de la paraula llibertat d'expressió, de la paraula respecte als ciutadans. Crec que tenen un problema molt seriós si creuen que paraules com democràcia poden empresonar algú. Jo ja sé que intenten empresonar o condemnar a qui ha garantit l'exercici de la democràcia. Tenim la prova amb l'encausament del president Mas, de la vicepresidenta Ortega, la consellera Rigau i l'exconseller Quico Homs. Ja ho sabem, això. Però pensar que per expressar una defensa de drets democràtics algú es pot sentir empresonat de les seves paraules denota molt bé quina és la qualitat democràtica que els empara. Per tant, jo crec que això sí que cal una aclaració urgent, però en tot cas els competen ells. Dimissió, cessament de la delegada del govern espanyol a Madrid? Sí, sí. Això és el que hauria de correspondre en circumstàncies normals i és el que m'agradaria que passés en el país on jo vull viure. I estic convençut que la majoria dels ciutadans pensen això. President, respecte a l'actitud del govern central en general i de la Fiscalia en particular, que com se sap és un òrgan que depèn del Ministeri, realment quina creu que ha estat la posició de l'executiu més enllà de la delegada? Perquè hi ha hagut posicionaments diferents segons el ministre. Aquesta és una pregunta. Una altra que li volia fer, si tot plegat creu que ha tingut un efecte boomerang, si creu que això ha afavorit o pot haver afavorit l'augment de l'independentisme, i després que ens valori algunes de les reaccions, per exemple, significativa la de l'alcaldessa de Madrid, que també ha manifestat el seu rebuig a la decisió inicial. Sí, el posicionament del govern espanyol, és veritat, vostè té raó, hi ha hagut actituds contrastades, hi ha hagut posicionaments contradictoris i hi ha hagut no posicionaments, també. Per tant, probablement aquesta decisió també ha despertat alguns dubtes en les seves pròpies files. I és aquí quan també invoco la responsabilitat del conjunt del govern en cessar una representant que ni tan sols concita unanimitat entre els seus. He llegit les declaracions de ministres que alguns atribuïen a qüestions tècniques aquesta decisió i d'altres significats, com el senyor Margallo, en què hi donaven un sentit clarament polític, que és el que té, de fet, perquè una representant política el que pren són decisions polítiques, no és una tècnica del govern espanyol que emet un comunicat, és una persona que emet unes instruccions polítiques clarament orientades a impedir l'exhibició de banderes estelades en un partit de futbol. Per tant, constato simplement que hi ha hagut fins i tot divergències en el si de les seves pròpies files. En segon lloc, no sé si hi haurà gent que no pensava anar amb una bandera estelada i ara hi anirà, no ho sé, però en tot cas ara sabem que tindran la llibertat d'anar-hi i que la senyera estelada no és un símbol que ni s'ha exhibit mai amb ganes de generar cap tipus de confrontació, sinó d'afirmació, d'autoafirmació, i sempre en les vegades en què massivament s'han ocupat els carrers de Catalunya amb el domini absolut de la bandera estelada, el 12, el 13, el 14 i el 15, això s'ha fet amb 1,5 milió de persones al carrer sense cap incident i amb una exhibició de pau, de convivència, de festa, admirable, que ha admirat el món sencer. Per tant, jo crec que pot causar un efecte boomerang, però en tot cas no serà una decisió que prendran els ciutadans. I sobre l'alcaldessa de Madrid, jo he tingut ocasió també aquest matí a Palma, quan he fet una valoració al respecte, d'agrair-li el posicionament democràtic. Hi ha hagut altra gent també que s'ha posicionat a favor que la gent pugui expressar-se, i jo valoro molt justament qui ho hagi fet des de la discrepància amb el que representa la bandera estelada. Aquests posicionaments crec que tenen molt de valor i s'han de posar en relleu, i jo ho vull fer-ho i ho vull agrair. I també vull contrastar que hi ha hagut també silencis i que hi ha hagut gent bastant indolent davant del que és un atac clar en el moll de l'os d'una societat democràtica. Jo soc molta gent demòcrata que no comparteix el que representa la bandera estelada però que és demòcrata, s'ha sentit ofesa per aquesta prohibició. Perquè després de l'estelada què vindrà? Perquè si allò permès és només allò amb què coincideixes políticament, aleshores se'ns empetiteix enormement la democràcia.
President, jo li voldria demanar, al voltant de l'argument principal que el govern espanyol ha dit aquests dies, arran del seu gest de no anar al partit, en cas que s'hagués mantingut la prohibició, que han acusat de polititzar aquest partit, com el respon. I d'altra banda, voldria saber si, des que va fer aquell anunci, també hi ha hagut alguna via de diàleg, algú del govern espanyol amb qui ha pres contacte o que li hagi dit alguna cosa. Sobre la politització, és que és una mica de riure que se'ns acusi de polititzar a nosaltres, que no som els que prenem la decisió de prohibir banderes estelades. Jo com a president el que no podia fer de cap manera era ser còmplice d'un acte en el que els meus conciutadans eren privats d'un dret de llibertat d'expressió bàsic que a Catalunya garantim. I la meva presència no podia servir per ser còmplice d'una decisió amb la qual estic rotundament en contra i estic convençut que la majoria de la gent d'aquest país sent exactament el mateix. Per tant, no era una decisió política, sinó que va ser una decisió institucional, i així la vaig prendre. En relació, jo no he estat en contacte amb cap representant del govern espanyol, sí que va haver-hi un contacte entre el ministre de l'Interior i el conseller d'Interior. Jo crec que tots coneixem el document que té a la seu abast el CNP, sobre quins són els símbols que s'han d'impedir la seva entrada als estadis, i tots sabem que en aquesta llista no hi ha la bandera estelada. President, vostè aprofitarà el diumenge per el representant del govern espanyol, no sé si hi va el senyor Rajoy o la senyora Soraya Sáenz de Santamaría, per traslladar-li aquesta petició de que cessin a la delegada a Madrid? Jo no formalitzaré la petició formal perquè crec que no pertoca. Jo he expressat una opinió política de normalització política. Jo vull viure en un país en què quan un representant públic ha intentat conculcar l'exercici d'un dret democràtic i no se n'en surt, assumeixi responsabilitats. I en tot cas que assumeixin ells la responsabilitat de mantenir de delegada del govern espanyol algú que ha intentat prohibir una bandera perfectament legal i que a més aplega milers i centenars de milers i milions de catalans que tenen un desig de pau i de convivència i de democràcia. En un país normal el que passaria seria que un govern cessaria si no hi ha hagut la dimissió. Però el país normal ho intentem. Podem fer en castellà, seria possible, president? Si em permet una pregunta, president, abusant de la seva presidència, molt breu, m'agradaria que ens valorés la reacció del Futbol Club Barcelona. Creu que ha estat prou contundent en tot aquest afer? Jo no entraré a valorar les reaccions dels clubs privats ni dels dirigents d'entitats privades, tant siguin del Barça com la Lliga de Futbol Professional, no em pertoquen a mi, estan a la seva absoluta entera llibertat de dir el que creguin. I estigui o no estigui d'acord, però vaja, crec que el Barça s'ha posicionat clarament a favor de la llibertat d'expressió. President, no sé si podían hacerlo ya en castellà, por favor. ¿Qué os interesa? Bueno, pues su cambio de opinión con respecto a que acudirá finalmente al Vicente Calderón y también que pide responsabilidades y dimisiones. Yo no he cambiado de opinión porque la opinión que mantengo es la que tenía inicialmente. Yo quería ir a la final. Quien ha cambiado de opinión, quien ha tenido que cambiar de opinión, es el gobierno del Estado, que ha fracasado en su intento de impedir el ejercicio democrático de la libertad de expresión de miles de catalanes que querían exhibir, como siempre lo han hecho, en paz, libremente, la bandera estelada. Por tanto, como que se respeta no por decisión del gobierno español, sino por decisión de la justicia, el derecho a la libertad de expresión, voy a ir encantado a la final de la Copa del Rey, que era mi intención inicial, pero yo no podía asistir representando a Cataluña, que era mi función en el palco del Calderón, representando a Cataluña, mientras a mis conciudadanos se les impedía un derecho básico, a partir del cual queremos construir nuestro país, que es la libertad de expresión, la democracia. Por tanto, estoy contento de poder ir, claro. Una curiosidad, ¿irá usted solo como parte del gobierno o irá acompañado de alguien más? Yo voy a ir solo, bueno, supongo que vamos a coincidir con la alcaldesa Colau, con otra gente, no sé si en mi equipo de presidencia voy a ir solo. Que hablaba también, pedía responsabilidades políticas, ¿no?, a la delegada de... Sí, yo creo, a mí me gustaría, por eso intentamos construir un país nuevo, una sociedad en un país en el que cuando un representante público
institucional intenta impedir un derecho democrático básico como es el de la libertad de expresión y felizmente no se sale con la suya, se asuman responsabilidades políticas, es lo que espera toda la sociedad. No podemos quedar indiferentes ante este intento de impedir un ejercicio democrático. Y como que esto no ha pasado, pues lo que exigimos es una dimisión o el cese. Pero si el gobierno español considera que ya está bien representado por una persona que intenta conculcar derechos democráticos, es su decisión. Pero este no es el modelo de país en el que yo quiero vivir. Presidente, usted ha dicho que precisamente que es una decisión judicial. Se entiende que la delegación del Gobierno sigue pensando lo mismo. ¿Cómo se sentirá con la gente con los miembros del Gobierno allí? ¿Les hará algún comentario? Yo nunca he tenido ningún problema ni de relación ni de expresión de lo que yo pienso. Les guste o no les guste oírlo. Y lo hago además con respeto y espero que se me trate también de esta forma. Además, yo no les pido que cambien de opinión. Tienen todo el derecho del mundo a opinar esto, pero lo que les pido es que como representantes institucionales dejen de lado sus opiniones partidistas y personales y actúen en defensa del interés general. Y el interés general se llama democracia, se llama libertad de expresión. Por esto hablamos de democracia, porque garantizamos que los que no piensan como nosotros se puedan expresar, siempre y cuando lo hagan, como lo hacemos, obviamente, con respeto, en paz, con convivencia, aunque expresen ideas que no nos gusten. Y por tanto, yo no les pido que cambien de opinión. Les pido que actúen con respeto a la democracia. Y esto es lo que no han hecho, han confundido las cosas. Presidente, decía antes también que ha constatado que no había unanimidad también entre las opiniones. Esto es evidente que, leyendo las reacciones entre diferentes ministros, las explícitas y también algunos silencios, pues parece que la decisión de la delegada del Gobierno no ha concitado tampoco la unanimidad entre sus propias filas, pero lo cual indica que se trata de una decisión que ha causado estupor en su propio Gobierno, o como mínimo discrepancia de valoración, y que además ha permitido ver en todo el mundo que sigue el fútbol español, que es muy amplio, porque mucha gente se interesa por el Barça, por ejemplo, ha podido comprobar un intento muy poco afortunado de intentar limitar el derecho de expresión de una parte de la sociedad. Yo creo que esto nadie pueda sentirse feliz de que su gobierno haga ese tipo de cosas. El mensaje que trasladaba antes a los que les acusan de haber intentado politizar esta situación. Bueno, la politización empieza cuando un representante institucional, en este caso la delegada del Gobierno español en Madrid, intenta impedir, da la orden de impedir la presencia de un símbolo perfectamente legal, que es un símbolo de libertad y de paz y de convivencia para millones de catalanes, y ahí empieza la politización. Y ante esta politización que tiene que ver con esta confusión entre ideas propias y rol institucional, mi obligación era adoptar una reacción institucional. Yo no podía avalar con mi presencia como representante de Cataluña un acto en el que mis conciudadanos eran privados de un derecho básico. Y por tanto, mi exigencia era de naturaleza democrática. Y lo habría hecho ante la defensa de cualquier otro colectivo que hubiera sido impedido de expresarse libremente. Sí, presidente. En castellano, por favor, Sí. pedía a la vicepresidenta del Gobierno que le aclarara precisamente de qué palabra consideraba que era prisionero. Sí. Me ha parecido oír a la vicepresidenta portavoz del Gobierno que yo mismo iba a ser prisionero de mis propias palabras. No sé a qué palabra se refiere. Si se refiere a la palabra democracia, si se refiere al concepto libertad de expresión, si se refiere al concepto respeto a los ciudadanos. Yo creo que tiene un problema quien piensa que palabras como democracia pueden encarcelar a alguien. Yo sé que lo intentan
aquellos que han intentado garantizar el ejercicio de la democracia en Cataluña. Y quiero recordar que el presidente Mas, la vicepresidenta Ortega, la consellera Rigau y el conseller Quico Homs en estos momentos están perseguidos por la justicia por intentar garantizar la democracia. Pero hay un problema. Quien piense que palabras como democracia pueden encarcelar a alguien tiene un problema y evidentemente deberán responder o aclarar a qué se refería cuando decía esto. Sí, gracias.